La greu crisi econòmica i financera està afectant molt el nostre sector i, com no pot ser d'altra manera, també està afectant profundament la Caixa. Hem creat el CaixaBank per poder afrontar les necessitats de capital, però amb la creació del CaixaBank no s'acaben els canvis. El nou model de negoci prioritza la defensa del compte de resultats en base a les campanyes comercials, la gestió de la morositat i el reforçament de la solvència i la liquiditat. Però aquest canvi de model també implica un canvi en la política de personal, que considera la plantilla com un valor d'un sol ús. I això acabarà significant una plantilla cada vegada menys compromesa i menys identificada amb la Caixa i els seus valors. Des de Comissions Obreres pensem que per obtenir un bon compte de resultats no cal treure el fuet, cal que el personal treballi de manera organitzada i es pugui dedicar a tasques productives. I per això cal dotar de suficient plantilla a les oficines. Com es pot fer la feina de 3 empleats quan només n'hi ha 2? Desterrar les polítiques de la por, perquè és més productiu convèncer la plantilla que intimidar-la. Complir amb les expectatives creades al personal. No s'estarà més motivat si es van convocant les places de gestors de clients en lloc d'incomplir els acords? Potenciar el treball en equip per una major identificació de la plantilla amb els reptes i objectius de la Caixa. Establir un sistema ordenat i anual de campanyes, on cada persona sàpiga quins són els seus objectius. O és millor anar a cames ajudeu-me i procurar no sortir a la foto? El nou model que imposa la crisi econòmica s'ha de sustentar en els valors de la Caixa, on la garantia de la viabilitat econòmica sigui també un objectiu de futur basat en la confiança de la clientela, la qualitat de servei i la professionalitat de la plantilla. Comissions Obreres ha fet un estudi sobre les remuneracions de l'alta direcció del sector financer, així com dels seus consellers entre l'any 2004 i 2010. Destaca que les remuneracions d'unes quantes cúpules van créixer de forma desequilibrada respecte als beneficis i la plantilla. La remuneració mitjana a l'alta direcció i consellers del sector va créixer un 48% en 6 anys. La despesa mitjana del personal va créixer un 26% i els beneficis un 27%. I als bancs, la remuneració total de l'alta direcció va créixer un 69%. Per contra, als convenis se'ns demana una congelació salarial absoluta, mentre que les remuneracions d'unes quantes direccions es van desviar més de 25 punts per sobre de l'increment de conveni. Al nostre web podràs llegir tot el document.